Amb la col·lecció Plou i fa sol, no només es fomenta l'interès per la lectura, sinó que, a més, s'ho passaran d'allò més bé. 9 contes infantils amb els que practicar la lectura amb un creixement incremental. Cada número de la col·lecció augmenta lleugerament la quantitat de text i el nivell del vocabulari, per tal que el nen vagi avançant a poc. Els primers contes són ideals per a nens de 4 anys que estan començant a llegir, i els últims per als que ja tenen 6 anys i mig i estan en procés de millorar la seva lectura. El text està escrit 2 vegades a cada pàgina, una en majúscula i l'altra en lletra lligada, per tal de poder comparar l'una amb l'altra. A més, els contes parlen de valors importants, com el respecte als altres, tenir cura dels animals, ajudar sempre a qui ho necessiti o la necessitat de no rendir-se per tal de fer realitat els somnis. Col·lecció Plou i fa sol, ja disponible.